Salut de Brencs, una setmana més amb vosaltres i començarem repassant les dades a les Terres de l'Ebre i les dades referents al Covid. En pantalla, si el nostre realitzador està amable de posar-nos les dades, sí. Parlem de nous casos, parlem de dijous 7 de gener, en dades de dijous 7 de gener concretament. Nous casos positius 37, els positius acumulats en PCR són 6.227, en total 6.478. El risc de rebrot, atenció aquí, 685, bastant per sobre de la mitjana a Catalunya, que en aquests moments és de 586, estaríem parlant de 100 punts més. Atenció també a l'indicador de la velocitat de propagació del virus, la RT, 205, quan a Catalunya és, en aquests moments és 1,48, persones hospitalitzades a l'hospital 30 i defuncions acumulades 130. Els llits UCI, de moment, no tenim dades. Pel que fa a Catalunya, aquestes dades, que, comparativament parlant les que tinc les Terres de l'Ebre, com hem dit, la velocitat de propagació és més baixa, és 1,48. El risc de rebrot a Catalunya en aquests moments és de 586 i els malalts hospitalitzats en UCI són 417 fins al moment. 417 fins al moment. El programa d'avui tractarem monogràficament el tema de la vacuna, del Covid, i per a parlar d'això tenim el doctor Josep Rebull, responsable de Medicina Preventiva de l'Hospital de Medicina Preventiva i Epidemiologia de l'Hospital Verge de la Cinta. Però abans, una petita introducció, ja que parlem de vacunes, on hem de recordar el pare de la vacuna, que va ser en aquest cas el metge britànic Edward Jenner. Aquí podem veure la fotografia, el moment que el 25 de maig del 1796, l'any que va descobrir la vacuna, inoculava a un nen de 8 anys, Jimmy Brown, anglès, de la vacuna de la verola. D'això ja fa 225 anys. Evidentment, gràcies a aquesta vacuna, la humanitat s'ha estalviat centenars de milions de morts. Cal recordar que les vacunes pel cas de les malalties víriques, com és la grip, la sida, l'èbola i podríem incloure també el dengue, són vitals per poder aturar aquestes malalties. Precisament per això ens ha servit d'introducció per a poder parlar de la importància que té la vacuna del Covid en els moments que estem vivint i per a parlar d'això, com ja hem dit, tinc el doctor Josep Rebull, que és el cap, el responsable del Servei de Medicina Preventiva i Epidemiologia de l'Hospital Verge de la Cinta. Josep, gràcies per estar amb nosaltres en moments tan complicats, tan delicats. A mi m'agradaria poder dir que hem de transmetre un missatge d'optimisme, però no sempre en salut i en sanitat i en medicina es pot ser optimista. En aquest cas, cal ser realista. Segons dades del CIS, a 31 de desembre de l'any que s'acabava, només un 40% dels espanyols es vacunaria de manera immediata. Com la població en general, evidentment, això com més temps passa, aquest percentatge evidentment s'anirà escurçant, és a dir, anirà augmentant la seguretat, per dir-ho d'una forma. Maria, abans d'entrar en matèria, que fes el teu al·legat de per què és necessari vacunar-se i per què aconselles a la gent que s'ha de vacunar. Bueno, primer que res, bon dia, gràcies per invitar-me i poder difondre tota la informació que en aquests moments tenim i ja no és poca, el que passa que anirà a implementar-se molt els pròxims mesos i és el que toca en el Covid. Estem en molts de fases encara de desconeixement i és important parlar de la vacuna, del que sabem fins ara. I, bueno, el primer que dius era el percentatge de gent que rebutja. Una cosa és el que va sortir en els mitjans de comunicació i l'altra és la realitat quan anem vacunant. No? A mesura que hem començat anant a vacunar, i això ja està als mitjans de comunicació, ho estan comentant, però nosaltres ja ho veiem una mica, vam començar en un rebuig en poc més d'un 10%, en aquests moments ja està un 5%, entre un 5 i un 6%. No? Aquí poden hi haure models de creences de la salut, moltes vegades pensem que equivocats, no? I també hi ha altres coses que és desconeixement, més que res té molt desconegut. En les vacunes, si vols, per anar facilitant i donant una mica de confiança a la gent del que hem anat fent, si vols passar la primera... Bueno, doncs, en la primera tenim... Totes les vacunes han de passar una sèrie de fases que es diuen els assaigs clínics. No? Esta l'ha tingut que passar. És veritat que hem solapat els temps per necessitats, perquè és millor tindre la vacuna que no tenir res, més en les xifres que esteu donant ara. Però totes les fases s'han fet correctament. Els mitjans que s'ha dedicat a aquesta vacuna han sigut immensos, tant de personal com econòmics, com la coordinació que s'ha fet a nivell del món. Només cal dir que, per exemple, el virus comencen a detectar-lo a Xina a finals de desembre i l'11 de gener està seqüenciada el codi genètic. A partir d'aquí, Xina
dona tota la informació i tots els diferents laboratoris comencen a treballar. Si vols passar a la següent, sí, també. No, la següent, sí, diapositiva. De dir, perquè és una vacuna que s'ha garantitzat moltes coses i, evidentment, estan, i aquí veiem que ha passat totes les fases després de sol·licitud d'autorització de comercialització, després ha tingut que passar l'avaluació de l'EMA, l'Agència Europea del Medicament, després passar l'avaluació de la Comissió Europea i, finalment, comercialitzem a tota la Unió Europea. I si vols ficar la següent, perquè és molt senzill per entendre que hi ha una garantia de seguretat en moltes coses. I finalment aquí estan els temps que en 6 mesos s'ha tingut que fer tots els estudis clínics, però per exemple els assaigs clínics tipus 3, que són els més importants, hi ha mostres de 40.000 persones. És veritat que altres vacunes han agafat mostres de més de 100.000 persones, altres fàrmacs. Però en aquest cas, en 40.000 persones, és una mostra que tu ja pots veure l'eficàcia de la vacuna i els efectes diguéssim, secundaris més rellevants o que poden tindre, poden donar certa gravetat. En aquests casos també queda la fase 4, que és totes les vacunes, que és la fase de vigilància clínica, una vegada estan comercialitzades, que tu has de reportar tots aquells efectes adversos, perquè inclús hi ha vacunes que un any o dos anys després poden produir problemes autoimmunes. I quan se parla de seguretat, en aquest cas, bueno, quan se passa que aquesta vacuna és eficient, eficaç en aquest cas, hi ha dos termes que són la seguretat i l'eficàcia. I es parla de les vacunes actuals sobre un 94,1%, 95% de seguretat. Això es refereix exactament a què? No, quan se parla de 94% se refereix a l'eficàcia. A l'eficàcia, perdó. La seguretat estem parlant del 100%. Sí, l'eficàcia. Tot i que no hi ha res segur, està clar. No, però és que això és un concepte, nosaltres a la medicina ja el tenim incorporat. Quan fem l'UMIR fa 30 anys, sempre i mai no existia, perquè en termes és probabilística la salut. Però en els medicaments, mai un 100%. Sí, clar, és que no defes quan te posen un medicament. En les proves diagnòstiques, no tindràs mai una prova. La prova diagnòstica t'ajuda als símptomes a donar un diagnòstic. D'ahir que la PCR tingui un valor molt bo quan és positiva, però quan és negativa mos baixa el valor que nosaltres diem predictiu negatiu, perquè està al 60-70%. Per tant, una vacuna que dona el 94% la firmem, però haguéssim firmat una vacuna del 60-70%, com és la del... La grip a vegades no arriba. No arriba al 60%. La grip en els millors, quan encerta el virus i totes aquestes coses, mos arriba al 70%, unes vegades 80, però hem treballat anys en 50 i menys, perquè saps que els virus van mutant i a la millor hem tingut el virus de l'any passat a la vacuna i en aquests casos la vacuna ha sigut menys eficaç. Per tant, si aquests números són reals, encara que baixéssim un 10%, mos trobarem, ho firmem tots. Uns marges d'eficàcia boníssims. Possible la clau de tota aquesta eficàcia estigui en el tema, el mètode de la vacuna, que l'RMA... Possiblement podria estar aquí una de les explicacions en aquesta gran eficàcia? Probablement aquesta sigui una de les coses... Hem de dir que primer aquesta és una vacuna bastant desconeguda en aquests moments, l'RMA en quant a l'eficàcia. S'havia treballat en una part d'Ebola, en algunes coses, s'estava treballant, però... fins ara no s'havien vist les eficàcies aquestes tan altes. Probablement l'eficàcia de l'RNA és perquè sintetitza directament, a través dels ribosomes, com està, la proteïna específica que és la que genera els anticossos, que és la que s'enclava dins la cèl·lula perquè pugui entrar el virus. D'ahir que pugui donar aquesta alta eficàcia, perquè automàticament si tu generes aquesta proteïna específica, el cos reconeix aquesta proteïna com un antigen i fabrica els anticossos. Després per les vacunes veurem com funciona. Probablement podria ser un dels desenvolupaments, perquè fins ara el que estem introduint eren virus vius, virus atenuats o partícules proteiques, tipus vacuna de l'hepatitis B, hepatitis A, tot això. Explica el mecanisme, més o menys, el mecanisme de funcionament d'una vacuna. Sí, si voleu hi ha una diapositiva que ho explica una mica. Si no, passa la següent. Que és la següent? Sí. Bueno, si no... Sí, això no funciona la vacuna, en aquest cas, la del Covid-19. Vale, sí, quasi totes les vacunes tenen el mateix mecanisme. Aquí hi ha un resument de totes les vacunes. Tu injectes una substància estranya al cos. En el cas del Covid-19, la vacuna... Passa la següent, si vols, i ho veurem perquè la gent ho pugui entendre. Esta és... Sí. Tu injectes un tros d'RNA envoltat en una càpsula lipídica. Això és una de les coses que en aquests moments en la... diguéssim, la distribució implica certes desavantatges com és l'alta congelació, perquè l'RNA és molt inestable. L'RNA, per als telespectadors, és l'àcid ribonucleic, que és una part dels ribosomes que està fonamental a la cèl·lula, que és el que està explicant el doctor. Bueno, una part del DNA, de tot el DNA, pot ser ADN o pot ser RNA, però el que fa és portar una informació, diguéssim, és com la semilla que porta la informació, l'envoltes en una càpsula lipídica,
Per què? Per guanyar estabilitat. Fa de missatger, en aquest cas. Fa de missatger. Sí, i és un RN missatger que una vegada tu l'injectes, una vacuna més, el que ell té és a este tros de RNA la informació per fabricar la proteïna. És el que anem a dir. Quan tu fabriques la proteïna, no entra al nucli. Una de les coses que molta gent, dels bulos que sentien de les vacunes, és que te podria transformar el genoma de la teva cèl·lula. Sí, s'ha dit, això s'ha dit. No és veritat, perquè no entra al nucli. Va al ribosoma, que és un lloc que el que fa és la decodificació de l'RNA i el que fa és fabricar només la proteïna, no fabrica cap virus. No pot alterar, és una pregunta important, perquè és dels dos bulos que corre d'aquestes persones que no han estat massa enterades, però ho diuen, que si s'alteren les vacunes, alteren el genoma. En aquest cas, no és possible, perquè com ho diu el doctor Rebull, penetra el nucli, que és el que modifica la condició genètica de la cèl·lula. Per tant, això no és cert. Continua, continua. No, és això. I una vegada està allà dins, fabrica la proteïna S, que totes les vacunes acaben fabricant més o menys la proteïna de superfície, que és la que fàcilment pot generar més anticossos, i un cop està aquí generada la proteïna, entren les cèl·lules de defensa. Primer tenim les cèl·lules presentadores de l'antigen, en aquest cas la proteïna S, que dona informació a unes cèl·lules que són les que fabriquen els anticossos, i a unes altres cèl·lules que es diuen, la primera es diu immunitat humoral i la segona immunitat celular, que són les que fan les citoquines i destrueixen les cèl·lules i a la vegada guarden la memòria. És veritat que aquí, en aquestes fases, tant en la malaltia com en la vacuna, encara no disposem de prou informació per saber quant de temps durarà la immunitat. En els virus, per regla general, sol durar més, perquè entren dins la cèl·lula, que en les bactèries. D'ahir que nosaltres, en les vacunes que estem treballant ara, normalment que les que posem a la Unitat de Salut Internacional, les vacunes per a virus ens donen immunitat de molt més any temps. En canvi, les bacterianes, perquè no entra dins la cèl·lula, la immunitat ens dura més temps. Per exemple, febre tifoidea o altres vacunes, cada 3 o 4 anys hem de tornar a vacunar. Abans d'entrar a parlar de com s'administra, o sigui, com s'ha d'administrar la vacuna, perquè hi ha molta gent ja que començarà a les Terres de l'Ebre, que ha començat, de fet, ja a vacunar-se, també seria interessant dir que en aquest moment al mercat hi ha 5 vacunes. Jo crec que ja tens una foto que ens diu exactament les 5 vacunes que hi ha, tot i que al mercat espanyol, per entendre, si al mercat europeu n'hi ha 2, probablement n'hi haurà prompte 3. De moment, al món funcionen 5 vacunes. Una Rússia, que no està acceptada per l'Agència Europea del Medicament, i una Xina, que tampoc està acceptada pel moment, però n'hi ha 2 en curs, que són la del Pfizer i la Moderna americana, i sembla ser que la de l'anglesa de l'AstraZeneca probablement sortirà al moment. M'agradaria que expliqués un moment este ventall d'aquestes 5 vacunes que tenim, d'aquestes 2 i mitja que tenim, quines condicions són? De les que has comentat, aquí teniu una diapositiva, que són les que la Unió Europea ha fet, diguéssim, l'estratègia de contracte. I a l'última columna són el número de dosis, evidentment ni en la Xina ni en la russa han fet cap contracte de comercialització. Però aquí estan les 6 vacunes que hi ha, que n'hi ha des de la Pfizer, la Moderna que vosaltres coneixeu, la Novavax, la CureVax i l'AstraZeneca. Les que estan, 2 ja sabeu que estan, diguéssim, acceptades per l'EMA. Per l'EMA, sí, sí. Estan acceptades, per tant, aquestes ja estan, diguéssim, al mercat. Que ha sigut una gran notícia que a partir del dilluns la Moderna ha entrat més perquè tinguin més sac de vacuna. I ens arribaran vacunes i podrem començar a vacunar, i això és interessant. L'única cosa que hem de tindre clar és en els registres de vacunes, i potser m'adelanto, però és molt important. No, és important que ho digui. És important que a una persona, ja sabeu que quasi totes les vacunes necessiten 2 dosis, no?, en el moment actual. Doncs a les persones que es fiquen la primera dosi, la vacuna, per exemple, la Pfizer, els ha de ficar la segona dosi, la Pfizer. No pot ser la Moderna, o al revés, tampoc. Exacte, no es poden mesclar en aquests moments, senzillament perquè els assaigs clínics no s'han fet per això i no se sap l'eficàcia que tenen i podria baixar l'eficàcia. Més que res és per lo desconegut. Aprofitant que dius això, et voldria fer la pregunta que està sortint molt aquests dies a nivell de la premsa, és la nova soca britànica, anglesa, que ha aparegut a Catalunya concretament. Avui se comentava que hi havia una persona que ja tenia, que el que té esta soca, pel que sembla, és una velocitat de reproducció de contagi més important, però no quan a virulència, agressivitat. L'efecte de la vacuna sembla ser que no hi ha cap alteració, sembla ser. Perquè això no temps ho veurem i sembla ser que no, perquè, bueno, els anglesos ja fa temps que vacunen, també està la soca de Sud-àfrica, que també dona les mateixes expectatives. Perquè una vacuna no sigui eficaç, hauria de modificar tota la proteïna de superfície, tota. Això és important entendre-ho, perquè inclús a la grip, quan ens muta, quan ens canvia, que el virus de la grip muta i canvia bastant, com les vacunes anteriors tenen seqüeles i el virus no muta tot, un efecte protector sempre fan.
pot baixar l'eficàcia. Si mutés, per exemple, la proteïna a superfície, la S que tots coneixem ara i tal, és l'exemple que sempre fiquem, no? Ara la S de color roig me canvia de color blau, no? Però si té un component de color roig una miqueta, estos anticossos, estos antígens, los detectarà el cos i es faran anticossos. Han de ser, el que nosaltres diem, una cosa és una mutació, l'altra és un canvi de soca. Quan canvia totalment de soca és quan les vacunes poden perdre eficàcia. Això ho veurem en el temps i no descartem que tinguéssim que anar canviant les vacunes. Ho sabem perquè els coronavirus sí que són dels virus que poden mutar. Si et sembla que podem entrar ara, tot i que ens queden moltes coses pendents que probablement ho podrem analitzar la setmana que ve, com s'administra la vacuna? S'ha parlat molt del transport, de que si la Pfizer té que suportar temperatures de 70 graus o 0, que en el cas de la Moderna ja no és així, que els vials són... en fi, m'agradaria que expliqués una mica la tècnica de com se vacuna i quines són les dosis de vacunació que hi ha i quan són l'inter... Bueno, el primer que he de dir és que com se vacuna i ne saben molt més les infermeres que ho fan, ¿vale? I hem de ser justos en una feina... No, està clar, això, una feina això és indiscutible, però... Que fan elles no i jo, no veig, no jo moltes vegades us dic fiqueu esta aquí o allà, no? I saben tot perquè les fitxes... Per descomptat. Sí, ara posa't a la pell d'una infermera que... Pel que sí, pel sí, que... bueno, i perquè treballo en elles i perquè m'expliquen moltes coses i, bueno, doncs és una vacuna que es fica al deltoides, no té cap problema, és intramuscular, ¿vale? És una vacuna... Senyala perquè la gent això... Bueno, sí, el deltoides intramuscular aquí dalt la fiquen, perdoneu, perquè a vegades nosaltres donem per sentat una sèrie de coses que la gent no té perquè sàpiga, és veritat. Llavors, la vacunació no té cap problema, en el sentit, l'única cosa és de demanar a la gent si està prenent anticoagulants o té problemes de la coagulació, en aquests casos sempre has d'utilitzar l'agulla més fina, nivell 23, però bueno, s'està vacunant en agulla nivell 25. Insisteixo, això és més tasca d'infermeria. I l'important també aquí en aquest cas, de cara a la logística, primer el transport, que ja sabeu, que quan surten de l'emmagatzematge, en aquest cas de congeladors de menys 70 graus, tens un plaç de 5 dies per administrar les vacunes. La vacuna aproximadament en mitja hora es pot descongelar, no té problema. L'has de conservar a temperatures de 2-8 graus, per tant, a tots els llocs d'administració has de tindre una nevera, un frigorífic, i un cop tens la vacuna, l'altra cosa important, venen en vials que has de traure 5 dosis. Hi ha països que estan plantejant traure 6 dosis, això tampoc és recomanable en els moments actuals, perquè no pots valorar l'eficàcia. I una de les coses importants d'aquesta primera fase, quan estem vacunant, és tindre tots els registres per després veure l'eficàcia i poder comparar la gent que hem vacunat i ha desenvolupat Covid, que algú desenvoluparà, perquè l'eficàcia no és del 100%, comparat amb la gent que no és vacunat i mos desenvolupa Covid. D'ahir la importància de ficar les dosis que els assaigs clínics ens estan marcant. Per tant, un cop la tens, has de treure, s'ha de mesclar, esta primera, que la segona tampoc ja no és així, la Moderna abans, la primera, la Pfizer, s'ha de mesclar, s'ha de dissoldre un suero salí, i al final injectes 0,3 mil·lilitres, perdó, que són 30 micrograms de vacuna. No és res especial en la relació de les altres vacunes. Important després, molt important, dir a la persona que s'espere com a mínim 15 minuts assentada fora a prop per si fes una reacció que nosaltres diem una reacció anafilàctica, no? Que la pogués atendre al moment, que tens l'adrenalina, que tots els problemes que puguen sorgir allí, i això ho fem en totes les vacunes, no només en aquesta. I bé, que necessites una sèrie de coses, necessites una camilla, necessites una nevera, necessites adrenalina, necessites també una comunicació, hauria d'estar a prop d'un servei d'urgències o que pugui atendre un metge en un moment determinat per si tens algun problema. Estem veient que no dona molt aquests problemes, però, per exemple, la gent que s'ha vacunat, i l'altre dia parlava en els de primària, que són els que coordinen tota la vacunació, estaven dient que han anat a les residències i, curiosament, aquesta vacuna, quan ha donat alguna reacció, bàsicament febre, alguna gent gran, no la dona 2 o 3 dies o el dia després, els 2 dies, com fa la majoria de vacunes, la sol donar 4, 5 o 6 dies després. Podria ser pel sistema de l'ARN mensatger i les partícules lipídiques. Bé, has dit que pràcticament no hi havia diferència en el tema de la vacuna. Sí que hi ha un tema en el de la temperatura, que la de Moderna se conserva a temperatura. Sembla que això, de cara a la logística, que no una altra cosa, és millor, no? Home, és molt important, perquè només en el transport, els camions, la majoria, menys 20 graus, la Pfizer és menys 70 i l'altra és menys 20 graus. Els congeladors els la tindré als llocs de distribució, a les Terres de l'Ebre, on han fet per regions sanitàries distribució de congeladors de menys 70 graus. Però una vegada facis la distribució, l'has de mantindre fins arribar al punt
de trobada, bueno, la pots fer distribució en frigorífics, però clar, vas perdent temps, perquè als 5 o 6 dies aquestes vacunes ja t'han de sortir. La logística del menys 20 graus, en resumen, ens facilitarà molt el transport i tota la logística d'aplicació. I quan vingui l'AstraZeneca... L'AstraZeneca, que no crec que tregui gaire, perquè a Londres ja l'estan posant de fa dies. És més barata, és un altre sistema, és un adenovirus que porta vehiculitzat la informació per a transformar la proteïna S. Este va a nivells normals dels restos vacunes en refrigeració de 2 o 8 graus. Este, evidentment, la logística serà molt més senzilla. Si et sembla, la setmana que ve parlarem en exclusiva, si es pot dir així, en totes les condicions col·laterals que comporta, de la vacunació a les Terres de l'Ebre, perquè nosaltres, de fet, Catalunya va començar fa molt poc, portem gairebé 30.000, no arriba als 30.000 vacunats a Catalunya. No sé les xifres en aquests moments de les Terres de l'Ebre de persones vacunades. Si et sembla, la setmana que ve, que tornaràs a estar al programa, ne parlarem una mica més concret, donarem coses ja més concretes, llocs de vacunació, personal que pot atendre, tindrem una mica més de dades, no que no pas esta setmana. Una altra cosa, gent que té una mica de por o certa resquemor és de pensar si li agafa la grip, si agafa la Brigin vacuno. Això hi ha molta gent que s'ho pregunta i suposo que evidentment t'ha arribat també, t'ho han preguntat moltes vegades, a tu també. Sí, m'ho pregunto. Bueno, jo com a personal sanitari em vaig vacunar. A veure, ara no és moment ja vacunar-se la grip, perquè... No, ara no, va ser com tocava el novembre. Toca novembre o dissembre, et podies vacunar. L'altra cosa que estem veient, i a l'hemisferi sur també, curiosament, quasi no hi ha casos de grip. Nosaltres tenim el sistema de monitoratge de les grips greus a l'hospital i no ens estan ingressant, i tenim els paquets per a poder detectar si és una grip, vull dir, això a laboratori ho podem fer, no ens està entrant, o sigui, deu ser el que moltes vegades sabem en ecologia dels microorganismes, la predominància d'un microorganisme no deixa créixer, al final cap hi ha un reservori, que és el cos humà, no? Si està un virus, no deixa estar l'altre. Això ho estem veient, veurem, perquè encara queda temps, no? Normalment, quan nosaltres tenim el punt fort de grip a les Terres de l'Ebre, a les Terres de l'Ebre de Catalunya, sempre l'última setmana de gener, primeres de febrer. Però en aquestes altures teníem casos de grip. Ara quasi no n'estem tenint. Quasi no n'hi ha. I la vacunació, no hi ha cap problema. Jo em vaig vacunar de la grip, jo com a exemple, doncs em sembla que va ser finals de novembre. Ja va ser mitjans de novembre, també. Sí, finals de novembre, doncs te pots vacunar. S'està recomanant, en general, deixar com a mínim 7 dies entre qualsevol procés de vacunació i la vacuna Covid. Però, bàsicament, se recomana per poder diferenciar els efectes secundaris, els bàsics, que són el dolor al lloc de la injecció, el cansament, la febre, el dolor muscular, tots aquests símptomes que poden donar les vacunes, qualsevol tipus, perquè és la introducció d'una substància estranya. Bé, d'alguna forma podríem dir que ens queden res, gairebé 2 minuts de programa. Una de les preguntes que també fa molta gent, qui són les persones que s'aconsella que no es poden vacunar? En forma general, les contraindicacions d'aquesta vacuna només són dos. El tindre una reacció anafilàctica, o sigui, una reacció al·lèrgica greu, en aquests casos no es recomana, i si ho haguessis de fer per imperatiu, perquè tens molt de risc, hauries de fer unes condicions de molt monitoratge, vull dir, que tingués en seguida un metge, per si té una reacció... Controlat, per evidència. Una UMI, un servei d'urgències que pugui estar controlat per si tens una hemaclotis o per si necessites totes aquestes coses que produeix una reacció anafilàctica. I l'altra, una reacció que hagués tingut anteriorment algun dels components de la vacuna. En això t'has de llegir la fitxa tècnica i veure que està publicat, no me'l sé de memòria, però tots els components que té la vacuna i tot el que va portant, per si hi ha algun component que t'ho ha fet una reacció al·lèrgica. No està contraindicada en si tu has tingut al·lèrgies a aliments, al·lèrgies a altres coses. No hi ha cap contraindicació d'aquestes. En aquests moments només són les... Ni siquiera dient contraindicació a la gent que té problemes de coagulació o que està prenent anticoagulants, tampoc, no està contraindicada. En general, és una vacuna que es recomana bastant per la seva seguretat i el que hem vist fins ara. El que hem vist, efectivament, que en temps rècord d'un any, gairebé un any, els laboratoris farmacèutics d'arreu del món s'han posat en contacte directe i indirecte per a poder treure aquesta vacuna, que potser és el que ens... No, potser no, és l'únic camí que hi ha per a sortir d'aquest túnel llarg que se'ns està fent ja massa, massa, massa llarg. Només dir això que has comentat ara, fer una reflexió per a la gent que qüestiona o que té temors, que vegi el que li pot aportar la vacuna, tant a nivell individual com a nivell de comunitat, per la famosa immunitat de grup, i si agafa una vacuna, si agafa la malaltia, el que li pot suposar en ell o que pot produir als que té al costat en aquests aspectes. Dos punts importantíssims que els acaba de dir el doctor Josep Rebull. Una reflexió ja per acabar.
que la immunització de grup és fonamental, fonamental per poder erradicar la malaltia i que està en mans de cada un de nosaltres el poder-ho aconseguir. Josep, ens tornem a veure el dijous que ve per a parlar ja de temes més concrets de la vacuna a les Terres de l'Ebre i, evidentment, repassarem temes de l'actualitat referents al Covid. Gràcies per estar aquí amb nosaltres. Vostès ens tornem a veure la setmana que ve i gràcies per estar una setmana més seguint el programa de Fem Salut. Que la tinguin.